Malauradament, avui que hem vingut aquí els Amics de les Arts hem vingut a explicar una mica una història de terror, no? Deguda a aquest microorganisme que afecta a la meitat de la població humana. Però sí que és cert que a nivell de distribució es troba als països que són pobres. Malgrat això, cada any som més optimistes i s'ha reduït en un 60% la mortalitat per malària i en un 37% la incidència. I majoritàriament és gràcies a l'ús de les mosquiteres, o sigui, a la prevenció. És el gran problema de la malària, que és una malaltia que sí que la coneixem, que porta amb nosaltres des de que l'home és home. De fet, l'altre dia sortia un article que havien trobat un mosquit amb el paràsit de la malària que era de l'època dels dinosaures, o sigui, és molt, molt antiga. Llavors el coneixem molt. El que passa és que es pot prevenir i es pot curar. El problema quin és? Doncs que la gent d'aquests països no té cèntims per comprar la medicació o bé no té un centre de salut proper. Els símptomes són molt semblants a una grip en adults. En el cas dels adults tens vòmits, mal de cap, febres recurrents, que són molt, molt típiques. I aquest és un problema de que molts cops en aquests països, com bueno, a molts països d'Àfrica, no es diagnostiqui perquè pot semblar que és alguna altra malaltia, no? Una pneumonia, o perquè es dona sobretot en època de pluges, que és quan està el mosquit. Llavors molts cops no està diagnosticada. En el cas dels adults seria com una grip molt forta i en el cas dels nens petits i les dones embarassades sí que seria mortal. És present en altres països, a Sud-amèrica, sud-est asiàtic, però un 90% dels casos de malària es donen a l'Àfrica i també la majoria dels morts també es donen a l'Àfrica i sobretot dues terceres parts són aquests nens menors de 5 anys que encara no tenen el sistema immunitari desenvolupat. Bàsicament, la idea inicial era mosquitera. A Àfrica està malària, sempre dic que hem après més dels errors que hem comès que no de les coses que hem fet bé. I l'any 2008, quan vam començar, la nostra idea era anem allà i repartir mosquiteres i s'ha acabat el bròquil. I després vam veure que no era tan fàcil, que havíem de treballar també en altres aspectes, com és l'educació, incidir molt en l'ús de la mosquitera, en la importància que té, anar a les escoles, explicar quin és el seu enemic, no? Els nens, com és un mosquit, com és una larva de mosquit, a diferenciar-la dels peixos, per exemple, que molts no ho sabien, no? Llavors, està tot molt lligat, és desenvolupament, és empoderament, és salut, hem de treballar en tot alhora. I nosaltres quan arribem a un poblat per primer cop, primer escollim un poblat que no tingui accés a recursos, que no estigui en una zona turística, el qual és molt freqüent allà. No, vull dir, hi ha molta gent pobra, vull dir, no és complicat, no sé que vagis a la costa, qualsevol poblat és bo. Un cop arribem, censem a tota la població i mirem on viuen les dones embarassades en aquell moment i els nens menors de 5 anys. I només amb ells se'ls entrega la mosquitera, però se'ls col·loca a sobre del llit. Llavors, el següent cop que tornem, supervisem aquelles mosquiteres, que hi siguin. Si són, en quin estat estan? Potser s'han de reparar o potser se'ls ha de tornar a impregnar amb insecticida. Perquè és molt important que aquestes mosquiteres, a més de la barrera física, contra el mosquit, també tinguin una barrera química, que aquell mosquit, un cop es posi sobre la mosquitera, mori i no pugui anar a picar el veí. Però ara, per primer cop, doncs, gràcies a aquesta reducció de la mortalitat, jo crec que és un dia de celebració i un dia de dir, vale, és possible. Aquí a Europa vam erradicar, bé, de fet l'any passat ja es va donar per erradicada la malària aquí, i és possible. Ara hem après molt, l'any 55 l'OMS va fer una gran campanya contra la malària i la vam perdre, i d'aquests errors doncs, també s'han après molt i jo crec que ara estem més a prop. És molt complexa, però que anem per bon camí, anem per bon camí. De fet, ara tenim la vacuna del doctor Pedro Alonso, que ha costat tants anys i tants milions al Bill Gates, i bé, ja està aprovada per fer un últim assaig. No és que sigui gaire eficaç, s'ha vist que en nens petits crec que ronda sobre el 37% d'eficàcia, però la malària mata tanta gent que segur que és una eina més. El que no es pot fer és esperar que la vacuna sigui la solució o que les mosquiteres siguin la solució, vull dir, que és una lluita integrada, però que estem més a prop i que cada cop coneixem més,